I estàvem així ja començant la tertúlia, ja que estàvem veient el cartell anunciador de les Falles 2011 i tinc així amb mi a Paco López, artista faller. Paco, benvingut. Bé, què tal? Bona nit. Bueno, veient ja el cartell, que ja me dius tu, no? Això queda per a la posterioritat, no? Ja queda per a sempre este cartell. Sí, un cartell de falles com un ninot indultat o un primer premi d'una categoria especial, evidentment, queda ahí, reflejat per a sempre, no? Evidentment. Enhorabona al guanyador del cartell, és un gran cartell anunciador, té molt de reclam. Un cartell elegant, gràcies a Rafael Vilches, que si no passa res, en un parell de setmanes el tindrem així amb nosaltres. Veurem si la setmana que ve fem un huequet i que estigui així amb nosaltres. Però és que Paco López ve a presentar-nos el seu projecte de la falla Gravor Esteve Cirilo Amorós. Avui, enguany, votes a la secció primera A i a veure si sé mitja espineta que tens posada en un projecte que ara mos presentes, però que vens amb moltíssimes ganes, no me contaves? Sí, bueno, jo enguany, entre cometes, descanse de falla d'especial, però, bueno, entre altres coses que faig, evidentment tenia que tindre la meva pinzellada de falla en València i faig esta falla que esteu veient ara, que és Lo que te rondaré morena, que és un projecte per a la falla Gravador Esteve Cirilo Amorós, una falla que jo pense que junts anem a caminar un temps i que anem a fer coses importants, evidentment. Vinc a presentar-vos el que serà el projecte, aquesta maqueta que se va presentar la setmana passada al Mercat de Colón i va ser tot un èxit, una convocatòria massiva. Des d'ací agrair a tota la gent que me seguís, als meus mitjans de comunicació, al meu equip, a tota la gent que estigui recolzant. Bueno, pues la falla representa aquest dicho tan popular que se diu en ocasions, ¿no? Y lo que te rondaré morena, ¿no? Entonces sí que és de veres que és un projecte que jo tenia guardat per a fer una grandíssima falla d'especial, però els aconteciments dugueren a baixar-me'n de la categoria, a descansar uns quants anys i per què no utilitzar el dicho transformant-ho en esta falla, que és una andalusa que està rondada per uns iaios vestits de tunos que estan rondant a la morena, continuen encara anys i anys i anys després d'haver deixat aquesta universitat rondant a la morena, no? Entonces passaran els anys i tal. Després, lo de dalt és una al·legoria a rondar sempre a la dona i després tot és el guió, parlem un poc de, sempre en la coletilla Lo que te rondaré morena, de coses actuals, no? La política, un poc apareix la nostra volguda Rita presentant-se a unes eleccions un poc del futur, diguem, no? En el 2050, ella ja molt velleta en el tac-a-tac i els goteros injectant-se de València en unes eleccions, no? I lo que te rondaré, no? Morena. La ironia estarà present en tota... tota... Sí, Carmen la de Ronda, el toro enamorado de la luna... Un munt de coses que fins ara estem maurant, estem construint, una falla colorida i una falla diferent un poc a la temàtica habitual al que jo estic acostumat a fer a la meva gent, no? Perquè si veus les meues falles, analitzes els meus projectes d'estos últims 10 anys, a especial, és com si te n'anares de viatge, no? Vull dir, des dels encantaments fins a històries afrancesades, passant per la història del Pigmalió, on vaig fer una obra molt reconeguda i molt que va ser les històries de la Coentor, i després anarem de viatge, anarem de boda, encenguerem un farol en la plaça de Convento, Xina, vull dir, hem fet un munt de coses i per què no mirar al sur i mirar a una cosa molt espanyola i mirar, no sé, molt de pandereta. Fer un pacte de vinculació, no? Del sur en el llevant. Sí, bueno, és utilitzar un poc el tema flamenco i el tema lerele, però a la meva manera, molt elegant i sobretot extrapolar, evidentment, a situacions d'ara. Anem a treure a Carmen Albós, per exemple, una Carmen de Ronda, que és Carmen la de Ronda, perquè és mi vida. I després una faraona molt lerele i un munt de coses. Després tinc una escena molt simpàtica que traguem al mític torero Cayetano Rivera Ordóñez, però que està casat en la moda,
pues el torero i ell vam desfilant per la passarel·la igual, no? Vestits per les grans firmes, no? De moda, en vez d'estar torejant, no? Entonces, tot això és conforme jo veig el món d'esta falla, no? Evidentment. Una falla que aposta, una falla de pressupost lo suficientment consistent com per a poder treballar holgadament en aquesta categoria i una falla que nosaltres aspirem a lo màxim, evidentment. M'estàs contant un poquet totes les escenes i jo m'imagino cada vegada que se teniu que reunir Miguel Prim, Javi Tejero i tu a l'hora d'argumentar, guionitzar, a l'hora de donar-li imaginació. Jo m'imagino aquestes reunions, el profit que tenen que donar, no? Sí, bueno, nosaltres som un equip per a tot, no? Vull dir, compartim moltes coses i aquesta idea concretament és una idea original i genuïna de Javi Tejero. Vull dir, aquesta idea va sorgir fa uns quants anys en un cafè, de tantes vegades que quedem a sopar o tal, perquè de totes aquestes converses apareixen possibles falles, no? Diguem que sí que és, tal vegada és a l'única gent que jo realment escolte, no? Vull dir, i entonces són, diguem, les dues persones que me porten i encaucen un poc tots els meus despropòsits, no? I totes les meues coses, no? De fet, per exemple, nosaltres estem maurant un projecte, un futur projecte d'especial per a la meva tornada a la categoria, que no sé quan serà encara, pot ser en el 2012, en el 2013, no ho sé. Esperem que siga pronte. Però, per exemple, nosaltres ja hem fet algun viatge per a documentar-se, i moltes vegades és com anar omplint una maleta de coses que després a lo millor te ficaràs o no, però és molt important anar almacenant. I ells dos formen part d'aquest engranatge meu d'organització, de planning, de la meva projecció de cara als mitjans de comunicació, de com presentar les coses, de quan tinc que estar, de quan no. Jo penso que és molt important, tant el que jo faig físicament en el taller com la meva projecció mediàtica i la projecció dels monuments. Per a mi és molt important i penso que també forma part del bagatge de cada un. Estem parlant de que la professió artista faller arriba un moment que també té que tindre, diguem, un altre punt de vista, el punt de vista de màrqueting, comunicació, és que també vendre les històries, perquè suposa que la comissió, ara estem veient la maqueta, la comissió es quedaria al·lucinada al veure el treball i la composició que fer-ho també per a aquest dia, no? Sí, la comissió és una comissió que no estava acostumada fins ara a tindre aquest tipus d'acte i exclusiu en un local, convocant a tots els mitjans de comunicació i sobretot tindre una resposta massiva, evidentment, així va ser. I, clar, la comissió per a ells era tot novedós. Jo he de dir que ells ficaren la il·lusió, les ganes, i nosaltres en el taller, evidentment, vàrem fer el resto, nosaltres ens muntem els vídeos, ens ho preparem tot, i se varen difondre uns vídeos argumentals per introduir un poc a la gent en l'ambient de pandereta que anàvem a fer nosaltres després, no? Entonces, tot això forma part de la falla i tot això és molt important. De la mateixa manera que és important difondre la nostra cultura valenciana, difondre-la i ensenyar-la per tot el món, evidentment. És una altra de les coses que estic fent enguany. És una cosa més desconeguda, però sí que és una de les coses que jo estic fent enguany.